Yo soy diputado, sí, señor. Yo soy diputado. ¡Celebrémoslo, Carla! Collons, Gonzalo! M'ha atorgat la immunitat, poc que m'han fet pas delegat de la classe dels Esquirols. Cal brindar com toca! Hombre, tienes esa ratafía que lleva 2 años destilando en la bañera de tu casa, ¿no? Sí, sí, pórtala, pórtala, pórtala. Pica, va, unes crispetes, Gonzalo, va, pica. Bueno, Carles, cabeza, ¿eh? Ahora lo importante es ser cautos, ir paso a paso y no dejarse llevar por los impulsos. Carles, ¿me escuchas? Carles! Hola, España! ¡Alto! ¡Policía! Sóc en Puigdemont, un polític i un rodamont. Mentre creuo fronteres vaig fent xic-xiqui-pum, xic-xiqui-pum. No em poden arrestar si trec l'acte a passejar. Sento els ous de llarena com fan xic-xiqui-pum, xic-xiqui-pum. La fiscalia em vol callat i empresonat el calameco. Què s'ha pensat? Sóc apurat. Sort que al final hi ha un tribunal que és com cal, no un tribunero, i jo allibero el pandero. Ja no he comès cap crim més enllà d'investir en Quim, però marxant en escolta i va fent xic-xiqui-pum, xic-xiqui-pum. Al final va ser verdad, Puigdemont tiene impunidad, no hay condena, vaya pena. Ja torna el president, tal i com vaig prometre urgent, i el primer que farem serà un... Saps què, Gonzalo? Tens tota la raó. El més sensat serà anar pas a pas, sense pressa. Les millors coses sempre surten quan les deixes reposar. Bueno, como tu ratafía. Ai, deixa, coi, que estàs pesadet amb la ratafía, tu, va.